El pèrit és una figura clau en el mercat assegurador. No obstant això, coneixem la seva repercussió real? Com és la seva relació amb altres protagonistes de l'assegurança, com ara els mediadors? És percebuda com a independent, professional, objectiva? El Consell de Col·legis de Mediadors d'Assegurances de Catalunya va llançar a principis d'aquest any una enquesta entre els seus 1.700 col·legiats per esbrinar la percepció d'aquesta figura entre els mediadors. Aquests han estat els principals resultats. Les funcions d'un pèrit són diverses, però els mediadors tenen clar a l'hora de destacar quines són les més rellevants. Exercir de pèrit judicial de part, valoració de sobreassegurances o infraassegurances i l'assessorament després del sinistre són les tres més indicades. Els mediadors, a més, aprecien especialment els coneixements del pèrit en l'àmbit concret objecte de l'assegurança, autos, llar, indústria, així com la professionalitat de la figura. També consideren positivament els seus coneixements sobre les peculiaritats del ram, la legislació i la pòlissa. No obstant això, els suspenen en la independència de judici. Sobre la legislació que regula la professió de pèrit, els mediadors es defineixen com a desconeixedors d'ella. Respecte a formació, la gran majoria dels mediadors afirma conèixer els requisits per poder exercir com a pèrit, encara que ignoren si es compleixen aquestes exigències. En qualsevol cas, consideren majoritàriament que aquests requisits formatius són insuficients. A la seva activitat diària, els mediadors entenen que el pèrit és una figura imprescindible i una amplíssima majoria afirma tenir contacte habitual amb ells. Els adjectius que utilitzen per qualificar-los són majoritàriament positius. Els qualificatius negatius són apuntats en molts menys casos. No obstant això, els mediadors ratifiquen la seva falta de confiança en la imparcialitat dels pèrits designats per les companyies i fins i tot dubten que segueixin el principi de beneficiar el client en cas de dubte o desprotecció. Respecte a la percepció que el consumidor té dels pèrits, els mediadors creuen que la seva feina està ignorada pel ciutadà i poc valorada. Desconeguts són, així mateix, els drets que assisteixen als assegurats a l'hora de sol·licitar un pèrit si s'està en desacord amb l'asseguradora. Com a conclusions, podem apuntar que els mediadors reconeixen i valoren la funció que exerceixen els pèrits. Estan segurs de la seva professionalitat, però en ocasions es posa en dubte la seva independència de judici. Segons l'experiència dels mediadors encastats, la relació directa laboral amb pèrits és majoritàriament positiva. No obstant això, la percepció que els consumidors tenen de la feina dels pèrits es valora com a insuficient.